Avui al Vallès Educa iniciarem el programa Castellà del Vallès acompanyant a tres centres educatius del municipi a un planetari instal·lat al Mirador per viatjar conjuntament a l'espai i conèixer estrelles, planetes i constel·lacions. Al segon reportatge visitarem l'Institut Vilaromana de la Garriga per conèixer el projecte Tutoria entre iguals que involucren els alumnes de primer i tercer d'ESO i veurem una activitat de música conjunta. Tancarem el programa a Badia del Vallès per conèixer què són els espais familiars que impulsa l'Ajuntament i quins beneficis tenen pels infants, però també el treball que es fa amb els seus pares i mares. Comencem! Al primer reportatge d'avui coneixerem una de les activitats emmarcades dins del projecte educatiu de ciutat de Castellà del Vallès. Per fer-ho, acompanyarem tres centres educatius del municipi a visitar un planetari situat al Mirador. Comencem al matí amb els infants de P4 de l'escola Sant Esteve, però també acompanyarem els petits de l'escola El Sol i la Lluna i de l'Institut FEDAC. La guia didàctica és un recull d'activitats i de visites, un recurs que s'ofereix des de l'Ajuntament cap a totes les escoles i llars d'infants i instituts del municipi. Val? Llavors, aquest any inclou 119 activitats, però és un recurs molt viu, que nosaltres cada any, juntament amb els mestres, amb els caps d'estudi, això, doncs, revisem i modifiquem i intentem que sigui, doncs, el màxim d'útil i, per tant, el màxim d'adaptat i que hi hagi propostes que siguin molt interessants per a ells. Ens diem Explora 360, Som una empresa que fem programes educatius, innovadors i sempre dintre d'un format que considerem espectacular i atractiu pels alumnes, que és el de planetari digital. Llavors, dintre fem diversos programes, tant d'astronomia com altres activitats, tipus cinema científic. Avui, aquí dins, us explicaré un conte. Us agraden els contes? Sí! Sí, us agraden els contes? Sí! El que farem, anirem a un poble. Anirem a un poble. I en aquest poble hi ha una casa on hi viu un nen i una nena. Estem treballant el projecte de la nit i som la classe dels planetes i ja havíem treballat una mica tot el tema de l'espai. Per tant, ara és com una cloenda, no?, de tot el que havíem estat treballant durant aquests mesos. I ells havien conceptes que ja els sabien, però clar, són conceptes molt abstractes que d'aquesta manera els veuen en viu i en directe. Dintre fem diversos programes, tant d'astronomia com altres activitats, tipus cinema científic, i el que fem és normalment portem a les escoles al planetari i fem les diferents sessions adaptades a cada cicle educatiu pels diferents cursos, des de P3 fins a secundària. Bàsicament astronomia i conceptes que els nens treballen a l'escola i que amb un llibre o amb una pantalla plana doncs, costa una miqueta d'entendre, doncs, l'objectiu nostre és traslladar-ho a una esfera de 360 graus. I tens un producte i tens una manera que pels nens és molt més fàcil d'entendre-ho. La guia didàctica que impulsa l'Ajuntament de Castellà ofereix un ventall molt divers d'activitats. Un dels punts forts del planetari és la possibilitat de participació d'edats escolars ben diferents, que va des d'infantil fins a alumnes de secundària. L'important és no perdre la línia pedagògica adaptant els seus continguts. Dintre de la guia hi ha activitats que estan molt centrades en cicles o fins i tot en un sol curs, val? I tampoc no passa res que sigui així. Però clar, quan tens una activitat que requereix un cert muntatge, desmuntatge, una mica d'infraestructura com és aquesta, si la pots oferir al màxim de nombre d'alumnes possible, doncs millor que millor. I més si és una activitat que s'adapta molt bé a cada edat. Fem infantil, primària i secundària, i tot i que el format és el planetari, l'apropament i els vídeos que es veuen no tenen res a veure. Els d'infantil eren més aviat un conte, tot i que veien després realitat, i els de secundària és totalment la realitat, però anant un pas més enllà. A mi em sembla genial, perquè jo crec que a totes les edats, més o menys, s'hauria de poder parlar de tot a diferents nivells de profunditat, no? O sigui, tu pots parlar d'aquest mateix tema amb uns nens de P3 o P4 a un nivell bàsic, més per enganxar-los a la seva manera que et puguin entendre i llavors aprofundir al màxim fins a l'edat que sigui. Sempre és pedagògic, vull dir, tu sempre estàs donant dades i sempre pots barrejar un conte més infantil amb imatges més de primària o de més nivell. Vull dir, tu sempre estàs a temps de
de ficar més nivell. El principal objectiu de tota l'activitat és apropar els aprenentatges de l'espai d'una forma atractiva. Als més petits se'ls explica astronomia a través d'un conte que els mostra l'espai d'una forma propera i atractiva. En canvi, als alumnes de secundària se'ls ofereix una activitat que aprofundeix en els conceptes més abstractes. Pels petits, que és educació infantil, el que fem és expliquem un conte educatiu sobre l'espai, entren, els fem una mica familiar l'espai perquè no s'espantin, llavors, a través d'un conte amb dos personatges que volen anar a l'espai i conèixer els diferents astres, els endinsem dins un coet i els endinsem al viatge a conèixer l'espai. Han vist els planetes, com es deien els planetes, el sol, han vist el punt d'on surt el sol i on es posa, la lluna també, han vist les constel·lacions, bueno, molt, molt visual. Arribes més als nens, és un format més infantil, tu t'adaptes a la seva capacitat, no? I, bueno, doncs, fiques coets, fiques astronautes, tot dibuix, i és potser més fàcil per ells entendre-ho, a ells els hi capta millor l'atenció. Els nanos superinteressats, m'ha encantat perquè uns nois de tercer d'ESO que demanin més explicacions o preguntin o que demanin vídeos, doncs costa molt cridar-los l'atenció, no? I estaven molt interessats, callats i s'han portat molt bé. Els de l'ESO està més enfocat a el que està més lluny de la Terra, no? A l'univers profund que es diu. Estem parlant de galàxies, estem parlant d'altres estrelles que no siguin el Sol, estem parlant de nebuloses... La cosa és que són univers més profund. Amb ells sí que aprofundits molt més. Si toco aquí, tocaré 5.000 graus, més o menys, i si toco aquí, tocaré 4.900. Vull dir, no faré, oi, que bien, no. Vale? Vull dir que no penseu que quan dic fred, és un fred relatiu. Vale? La visita al planetari és una sortida molt significativa per als nens i nenes. Per una banda, els infants de les escoles Sant Esteve i el Sol i la Lluna tenen una experiència impactant i molt vivencial. Pels alumnes de secundària és una bona manera de consolidar els aprenentatges que ja han treballat. És un format que és molt agraït, també. Al ser un format agraït, els nens normalment estan atents i estan doncs, mirant, és un producte més aviat espectacular, i llavors, bueno, això facilita molt el tema d'estar dins. La veritat és que és maco veure'l sortir, molts surten en plan, surto i no sé on he estat, no? Perquè ha sigut una activitat d'impacte, i el que m'agrada més és que no paren de preguntar coses, inclús un cop fora, quan te'ls emportes a l'exposició, doncs estan totalment preguntant coses o estan explicant coses que han vist dintre perquè els ha impactat. Bueno, els nens estan molt motivats, eh? Ells pensaven que anaven a veure un planetari semblant al que vam anar al Cosmocaixa, i clar, aquest és com molt més visual, no? Tot és, i molt més impactant. I clar, tota l'estona estaven super engrescats. Per currículum i tot ens va molt bé perquè tot el que tu els expliques, que potser com a mestre o com a professor no domines tant com aquest noi que ell dominava el tema, doncs ho veuen. Té algú que s'hi dedica, que veu que el que tu li has explicat també és cert i ho complementen i està molt bé. Muntant-ho en un espai municipal i creant el que anomenem nosaltres el tour de l'espai, fem que diferents escoles que amb la seva necessitat, ja siguin de diferents cursos, es puguin apropar a les millors condicions de temps. Buscàvem un espai que fos suficientment gran per muntar això al planetari i que fos més o menys cèntric perquè totes les escoles que els interessés poguessin venir fins aquí a fer l'activitat. Un cop acabada la visita, tots els alumnes tornen als seus centres educatius amb una nova experiència educativa a la motxilla. Fins aviat! Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys,
Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Al segon reportatge d'avui ens apropem fins a l'Institut Vila-romana de la Garriga per compartir amb els alumnes de primer i tercer d'ESO una classe conjunta. Concretament, els joves més grans ensenyen a tocar diferents instruments als més petits. Però durant el que portem de curs, aquesta no ha estat l'única activitat que han fet tots junts. És una activitat que el Departament de Música es va engrescar amb la idea i va oferir la possibilitat de que els alumnes de tercer ensenyessin a tocar una peça instrumental als alumnes de primer dintre d'una optativa que es diu conjunt instrumental. I amb hores de tutoria vam fer una audició en què tots els alumnes de primer i tercer van oferir aquest concert. Consisteix en una activitat de música, concretament amb xilòfon, marimba, etc. I bueno, han fet diferents assajos, s'han acompanyat mútuament, han aprofitat també per compartir bueno, petites experiències i bueno, sí que és totalment positiu. La primera activitat que ja vam fer conjuntament era el primer trimestre, al cap d'un mes, més o menys, mes i mig d'estar al centre, i va ser una activitat, això, de veure com estem al centre, si el coneixem, si estem bé, si sabem quins són els professors, quins són els espais. I després vam començar també, en aquesta mateixa activitat, temes d'organització i hàbits d'estudi. Tots els grups de primer d'ESO, els quatre grups de primer i els quatre grups de tercer, han de tenir una hora comuna per poder posar-se aquest projecte. Però també és la seva hora de tutoria, que allà també parlen de coses que els hi han passat o de coses d'acció tutorial que estem fent d'un altre tipus, no? Llavors, clar, són pinzellades, no? Llavors, volia fer almenys tres o quatre intervencions durant l'any i per això una va ser doncs, més pràctica de com va l'institut, la segona ha sigut aquesta de música i tenim previst de poder-ne fer més. Totes aquestes activitats conjuntes que estan fent els alumnes de primer i tercer d'ESO de l'Institut Vila-romana estan sota el paraigües del projecte educatiu Tutoria entre iguals, més conegut com a TEI. Una forma de treballar bastant estesa a molts centres de secundària i que encaixa molt bé amb la filosofia del centre. El projecte TEI es diu Tutoria entre iguals, és un projecte que neix del Departament Psicopedagògic i que pretén que els alumnes de tercer es converteixin en tutors dels alumnes de primer, que els ensenyin com funciona el centre, que els ensenyin a organitzar-se, que els ensenyin el que hagin de saber que els alumnes de primer necessitin i que tinguin un referent que sigui més o menys a la seva edat. Té la funció una mica d'ajudar l'alumnat a adaptar-se a l'institut. Hi ha alguns centres que treballen amb el projecte TEI una mica amb la idea de prevenir posteriors conflictes, d'ajudar l'alumnat a integrar-se al centre i a tenir un referent perquè amb confiança i d'igual a igual, si hi ha qualsevol tipus de problema, d'adaptació, de relació, el que pugui sorgir, puguin tenir un referent a qui acudir i que els pugui ajudar. Neix de la necessitat de col·laborar, de fer un acompanyament entre dels alumnes de tercer cap als de primer, amb el primer any, bueno, doncs, a nivell d'organització, de carpeta, de temps lliure. Nosaltres aquí a l'Institut tenim molt, no?, aquest treball de tutoria, el professorat, ja, tothom és tutor, tothom, tenim tutors, cotutors dels alumnes, el professorat. Però una mica ens faltava això, no?, i la relació entre alumnes doncs, que també poden ajudar d'alguna manera a acompanyar aquests alumnes. Gracias.
L'objectiu principal del projecte de tutoria entre iguals és que els alumnes de primer d'ESO tinguin un acompanyament al llarg del seu primer curs a l'institut. Aquesta adaptació és una feina que treballen molt els tutors i tutores de cada grup classe, però que gràcies al TEI han trobat en els alumnes de tercer uns aliats perfectes. Venen d'un àmbit de primària on estan molt acompanyats i arriben a un institut amb gent molt més gran que ells perquè poden trobar-se amb gent de batxillerat. Clar, els impactes, són nens de 12 o 13 anys, són petitons al costat d'un nen de 17 anys, no? Llavors, clar, un lloc nou que no coneixen, es barregen amb alumnes o amb companys que potser no coneixien a la primària, els hi sobta, és un ambient per ells és nou i, clar, tenir un referent doncs els ajuda. Cap als alumnes de primer sí que n'hi ha una millora perquè ells, clar, arriben aquí, estan bueno, insegurs, no coneixen res, no coneixen l'espai, no coneixen els companys ni els professors, llavors els de 13 fan un acompanyament molt bo, fan activitats conjuntes, com per exemple faran en un futur, en un o dos mesos, faran una activitat de lectura entre iguals i bueno, hi ha aquest projecte de música. Tots els alumnes tenen un tutor i aquest tutor és el que fa aquesta feina d'adaptació, d'acompanyament, de tutoria. Però sí que és veritat que a vegades hi ha coses que en un adult potser se li poden escapar o un alumne inicialment pot no tenir aquesta confiança de demanar o fins i tot perquè s'aprèn molt per imitació i per veient què han fet els altres, no? I llavors és un suport més a la tutoria. És una manera més de que se sentin dins de l'institut, de vegades amb referències que no només vagin a buscar un adult, clar, no? Si una tutora doncs, ha d'explicar moltes coses, caram, i si ja li explica un company que ja sap com funciona, que ho ha fet per pròpia experiència com a alumne, doncs, evidentment, és un suport per les tutories també important. El TEI ajuda molt els alumnes de primer a l'hora que els de tercer, ja que han d'agafar responsabilitat davant dels seus companys més joves i inexperts, treballant d'aquesta manera diverses competències. Un projecte que, tot i ser el primer any de posada en marxa, els docents ja tenen molt clar que repercutirà molt positivament en el futur de l'institut. I guanyen perquè se senten una mica responsables. El fet de tenir un alumne més petit que han d'ajudar, que han d'omplir certs... Clar, els demanem que omplin formularis i m'omplin amb la seva opinió del que en pensen del projecte i de l'activitat que fan. Clar, ells veuen que tenen un paper, que han d'omplir aquell paper i que tenen un alumne que és responsable seu en aquell moment, no? I que pot ser el seu referent, els dona aquest toc d'importància que a vegades no necessiten, no? Que potser a casa no tenen o que l'institut, sent també petits, tampoc tenen. D'entrada ens ha sobtat l'acollida que ha tingut per part dels alumnes, perquè ens pensàvem que potser no, els de tercer igual rondinarien una mica. No, ha estat superben acollit, ho han entès molt bé. I la idea és que quan tu estàs ajudant a un altre, també estàs aprenent tu i t'estàs endreçant tu, no? Una sèrie d'idees. No? Per exemple, amb les activitats d'adaptació, d'organització i hàbits d'estudi, els alumnes de tercer havien d'estar ajudant els alumnes de primer. Per tant, ells havien d'estar recordant i endreçant tota una sèrie de coses que també ells han d'aplicar. I clar, ho hem començat ara. Això continuarà i esperem d'aquí dos anys, que és el que ens fa més il·lusió, és que aquests alumnes de primer passaran a tercer i ells seran els que els explicaran els de primer. Vull dir, això és una roda que hem començat i pot ser molt interessant, penso. Encara d'aquí dos anys penso heu de tornar per veure què ha passat, no? Tanquem el programa d'avui apropant-nos a l'educació dels més petits. I ho fem a Badia del Vallès per conèixer el projecte educatiu d'espais familiars que impulsa l'Ajuntament. Hem passat tot un matí a l'escola Bressol La Llavor i ens fixarem què fan els nens i nenes, però sobretot què aprenen els pares i mares. Però abans de començar l'activitat volem saber què són exactament els espais familiars. Els espais familiars són uns grups que es fan que fem aquí a l'Ajuntament de Badia per pares i mares amb fills i filles entre des del tercer mes de naixer d'embaràs fins als 6 anys. Llavors hi ha diferents grups que es munten en funció de l'edat dels infants. Tenim des d'espais de ioga per dones embarassades. Llavors passem a un altre espai que és de 6 a 12 mesos, que és un espai de taller sense estimulació sensoriomotora, es diu,
que hi ha tant racons de jocs, de psicomotricitat, d'estat d'experimentació, on les famílies poden venir. Els nens bàsicament estan gatejant en aquell moment. I després també fem espais pels matins amb els nens que no estan escolaritzats, que van des de que els infants neixen fins que tenen 3 anys, que als 3 anys ja és l'edat d'entrar a escola. Ara hi ha esponges, hi ha els gots, hi ha els pinzells, hi ha rodillos. Tenim els 3 colors primaris, pot ser que ells descobreixin que poden anar fent colors, si no, no passa res. Vale? I es tracta de jugar. Tenim aquest paper i tenim aquell. Ells poden fer el que vulguin amb els dos papers. L'activitat que s'ha desenvolupat avui a l'espai familiar és totalment experimental. Els infants han jugat lliurement amb pintures, tot encarat a que els nens i nenes fessin el que volguessin amb els materials que hi havia a l'aula sota l'atenta mirada dels pares i mares. Un fet molt profitós per l'infant. En aquestes activitats, aquesta en concret que hem fet avui, és una molt especial perquè es fa dintre de l'escola, de les escoles Bressol, i el que es fa a la primera activitat, sempre busquem alguna cosa que tingui molt interès pels infants i que tingui a veure amb el seu moment de desenvolupament. Avui hem experimentat amb la pintura. L'activitat que hem fet amb els infants era doncs, obrir aquest ventall d'experimentació amb els nens. Els nens aprenen experimentant i vivint les coses, i el que fem és crear espais on tinguin aquesta oportunitat de fer-ho amb els seus pares. Tant perquè se senten acompanyats dels seus pares com perquè tenen, els pares poden observar què està passant en aquell moment amb aquells nens, no? La idea no és que pintin, sinó que descobreixin els materials, que provin què és la pintura, que puguin fer coses que a casa no poden fer perquè, per exemple, la pintura taca molt, i que la puguin fer sense por i que els pares i les mares puguin veure com els infants es relacionen amb aquells materials. Estan experimentant, estan creant, estan investigant què passa amb aquells materials. Fins i tot hi havia nens avui que, a part de tocar-ho amb les mans, necessitaven tocar-ho amb la boca, portar-ho a la boca. Parles d'aquest coneixement que ho fan molt diferent als adults, que és a través de tot el que és els sentits. Indubtablement és un profit pels infants, vale? Perquè estem molt acostumats a que els infants els intentem col·locar a llars d'infants per una qüestió de que la gent treballa i de que és bastant difícil que tinguem espais per ells, però els infants de fins als 3 anys on aprenen i per qui fan les coses és pels seus pares. Plim, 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 salta l'esquirol. Plim, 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 i de pressa puja el tronc. Però com hem dit al principi, els espais familiars a Badia del Vallès no estan encarats només als infants. Els pares i mares són un paper actiu del projecte i un cop els nens i nenes han acabat l'activitat, els hi toca participar en dinàmiques per extreure aprenentatges sobre l'educació del seu fill. Sobretot, es busca que els pares i mares tinguin un acompanyament efectiu. A la segona part el que fem sempre és, primer, parlem sobre el que ha passat amb els infants, com els han vist, si s'ho han passat bé, si han disfrutat, si no, llavors és on pregunten aquestes coses que ara et comentàvem. Doncs jo he vist que el meu nen ha fet això, és normal? I llavors l'altra mare diu, ah, doncs el meu també, doncs sí que és normal, no és normal, o això no m'hagués atrevit a fer-ho mai a casa i he vist que s'ho ha passat molt bé. A mi tu que els hi fas veure que ells han pogut experimentar una situació que els hi podia agradar o no els hi podia agradar i què hem fet davant d'això com a adult. Si els hem forçat, els hem respectat, els hem acompanyat o els hem motivat perquè entressin, i a partir d'aquí doncs, ells van veient com el seu fill és únic i exclusiu i que ells han de poder respectar tot això. No? En fer-ho en companyia, fer-ho en societat, els dona aquesta facilitat de veure que coses que ells els angoixen són completament normals i que tenen que veure amb el desenvolupament dels infants. I això relaxa molt. I a més els dona eines per veure que el que estan fent ho estan fent bé, que és superimportant de cara a la seguretat de criar els teus fills. Després també hem pogut compartir una dinàmica on es parlava del vincle afectiu com a base per tot el tema del 0-3, per després tenir seguretat i confiança de cara al futur. No? Es pot contemplar que el 0-3 és com una de les etapes més importants, però amb menys memòria per recordar-nos de què ha passat. Nosaltres el que intentem fer-los veure és com això queda gravat, encara que ells no se'n recordin, i com és una base perquè després el teu fill tiri. Pels pares, perquè és important, perquè els donem un espai de seguretat també per ells, però a més aprenen que el que fa el seu infant és normal.
no? Perquè a vegades es frustra molt perquè diuen és que el meu nen es menja la pintura, per exemple. I llavors, quan veuen que tots els nens es mengen la pintura, se n'adonen que és un procés evolutiu normal i que potser el seu infant no és que tingui un problema, no és que l'hagin de castigar, no és que els hi falten límits, sinó que és un nen d'un any. Lo que tenemos que ir es acompañando a nuestros hijos y viendo en qué partes ellos se sienten cómodos y están a gusto y qué parte les gusta menos. Pues, que con Leo no podremos hacer huellas de los pies, pues no haremos huellas de los pies, que haremos otras cosas, no pasa nada. Els primers aprenentatges són cabdals per als infants. Per aquest motiu, molts pares i mares dubten dels problemes als quals s'han d'enfrontar en l'educació del seu fill o filla. Tenir punts de trobades com els espais familiars són molt útils per posar problemàtiques en comú i aprendre a millorar les seves eines educatives. És més important el suport que es puguin fer uns amb els altres que fins i tot veure'ns com els professionals com un guiatge, sinó nosaltres acompanyem tot allò que tu has viscut i intentem posar-li paraules i que se sentin com respectats. Crec que és bàsic perquè normalment les queixes cap a les famílies són que els pares deleguen la responsabilitat de l'educació en professionals. Si volem que els pares siguin els responsables de l'educació dels seus fills, es preocupin d'ells, necessitem que tinguin espais on se sentin segurs i puguin compartir aquestes inquietuds. El que aquí ens agradaria una mica també reivindicar, no? Estem en una societat on els pares ara mateix se'ls ha castigat molt en el tema d'aquests que no s'impliquen en l'educació dels seus fills, han delegat, vull dir, una mica ja com hem dit abans, però de veure com si a ells se'ls dona l'oportunitat de tenir espais i compartir-los, els fan servir perquè els hi va bé i no sentir-se jutjats. Vull dir, el problema és que molts moments els pares se senten jutjats. Quan veus que tothom està en el mateix que tu, quan et sents recolzats, quan sents que no ets l'única persona, quan sents que hi ha persones amb les que pots compartir, encara el dia a dia és molt més senzill. Els diversos espais familiars a Badia del Vallès són de gran ajuda per a molts pares i mares del municipi. Un lloc on gaudir per als més petits i tota una escola per als adults. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.